el protocol de joventut? Ens el va presentar la Zamora, la regidora Zamora. Realment nosaltres sí que vam entendre que era un pla que havia participat molts col·lectius, per tant no estaríem d'acord amb el que deia el grup d'Esquerra, i per tant hi hem votat que sí, i a més hi havia molts elements nous i a més molta implicació de la tècnica de joventut, que fins ara semblava que ho donaven a fer i ara la feina l'ha fet el propi departament. Pues m'ha semblat molt bé que la ciutadania sàpiga què és el que va en un ordre del dia d'un ple i que vinguin preparats pel que els agrada i pel que no els agrada. Per tant, això ens satisfà des del punt de vista aquest, perquè hi havia grups de gent per diferents punts de l'ordre del dia del ple. La postura del PP, pues, intel·ligent també, per la seva part. Jo crec que no cal fer mocions d'aquest tipus i crec que la gent té dret a decidir i el del cens pues, ja es veurà. Pues aquesta proposta ja la van llegir a la porta de l'Ajuntament fa un mes i pic. També és molt important que aquí a Esplugues s'hagi creat aquesta comunitat educativa, que no hi és en tots els pobles, i és una de les coses que inclús en l'últim article del Pont senyalaven, no? Com la gent d'Esplugues es comença a moure generant plataformes diferents. Aquesta comunitat educativa, igual que la plataforma d'afectats per la hipoteca, igual que la plataforma dels jubilats, etc. No? Per tant, nosaltres valorem molt positivament que en un any Esplugues es mogui. No? Sí, la problemàtica d'Esplugues no és diferent que la resta de pobles. En el Parlament Iniciativa ha fet propostes i evidentment que aquesta també es presentaran els parlamentaris que tenim allà perquè facin la feina dintre del Parlament de Catalunya. Però la problemàtica d'Esplugues no és específica, però sí que és específic que hi hagi una comunitat educativa a Esplugues.